Doncs no he estat mai a Berlín, jo. No? Jo sí, tia. Sí, però no ho fet de boig. Jo tampoc. Reconeixes la ciutat a la Sí, pel·li? sí, jo ho pensava quan estava mirant la pel·li. O sigui, exactament els llocs no, però com l'ambient, saps? I el bosc? El bosc. On fan la festa? Hòstia, no, tia, jo què sé, allò... Que guai, Quina escena més guapa. Ja. Ojalà feu una moguda així, per aquí, saps? Buah, però aquí com no te'n vagis a la Ciutadella... Va, parem de com ho fer fas? spoilers, porfa. Spoiler, tio, pues no haver-te sobat. Que no és un spoiler, això. Bueno, és igual. Si total d'aquí que la torni a veure no me'n recordaré. No sé quan serà, amb el poc temps que tinc. Me'n vaig a dutxar. Vale. Dimecres vinent, si vols, la veiem. En sèrio? Però tu ja l'has vist, no? Bueno, no m'importa repetir. La podem veure una miqueta més d'hora. Vale. Fet, no? Yes. Dimecres de pel·li, m'ha agradat.